havia la possibilitat d'acollir aquest fons que consta aproximadament de 30.000 negatius i centenars d'imatges i un dels compromisos que adquiríem amb aquesta relació amb els hereus de Misaacs era la difusió del material. I dels diferents panorames possibles que teníem vam pensar que Flickr, la plataforma que segurament tots vosaltres coneixeu de compartir imatges a internet, doncs ens podia ajudar en aquest sentit. Vam crear el perfil i es van pujar una sèrie d'imatges, algunes d'elles a una resolució baixa, i després 10 seleccionades d'acord amb les hereves del fons que hem llicenciat amb Creative Commons. Això ja sigui una fotografia del senyor Misaacs, com qualsevol entrada que vosaltres feu a la Viquipèdia, doncs té un autor o múltiples autors i hi ha uns efectes. I com que la llei que tenim en paper o en format analògic és la mateixa que ens apliquen en el món digital, doncs això ho hem d'intentar organitzar. Perquè clar, aquí una cosa important de la Viquipèdia s'ha dit, s'ha utilitzat la paraula lliure, s'ha utilitzat la paraula reutilització, s'ha utilitzat una sèrie de paraules, i s'ha també parlat de l'autor, de que si ve darrere algú t'ho modifica, no t'ho modifica. Clar, aquí senyors tenim i senyores el tema del copyright, o el que nosaltres hauríem de parlar més, que és la propietat intel·lectual. Utilitzar les llicències Creative Commons no vol dir que ho regalis tot. El que estàs fent és, tu com a autor, mantens els teus drets i el que estàs fent és autoritzar a priori uns certs usos amb unes determinades condicions. La Viquipèdia ja veieu que els usos són molt amplis, les condicions bàsicament estan en l'obra derivada. En el cas de les imatges aquestes penjades a Flickr, doncs tindríem aquestes restriccions. Hem de perdre la por d'obrir les obres que estan al domini públic. I hem de tenir molt clar que el que està en el domini públic ho hauríem de mantenir en el domini públic. Evidentment, sempre entre la difusió i la protecció de la informació hi ha conflictes. Aquella informació que les institucions de patrimoni tenen, hi ha la postura clàssica és intentar controlar aquella informació, restringir el seu ús, controlar qui la fa servir, etc. etc. Però n'hi ha una altra que és apropar-se més en aquell objectiu de difusió màxima. Si volem que les nostres imatges, els nostres textos estiguin a Viquipèdia, hem d'obrir més i hem de permetre utilitzacions comercials. Estem ara per ara en aquesta reflexió. Sempre, cada vegada que publiques un paper, un text, una fitxa d'una base de dades, has de prendre una decisió. I aquesta decisió la pots prendre cap al copyright, com fan alguns, i aquells escàners que diuen copyright, no es permet... Per mi no té cap sentit. Vull dir, si tu estàs publicant, és perquè vols que algú ho llegeixi i perquè algú ho reutilitzi. Jo no vull que un professor d'universitat m'hagi de demanar permís per utilitzar res del que penjo a internet. És que no té cap sentit com a institució. Qualsevol utilització no comercial, jo crec que és l'opció per defecte de qualsevol entitat cultural, és la que hauria de ser.